podràs fer, sisplau? Una passarel·la? La veritat és que no n'he fet mai cap. Estàs de sort, ho has ensopegat. Avui tenim un dia tranquil. D'això! Escolta, Mauri, quina roba faràs per la desfilada? Si vols que t'ho digui, encara no ho sé. M'ho he de rumiar una miqueta. Me n'he d'anar, que he de fer una pila de coses. Molt bé, doncs adéu, ja ens veurem. Què és una passarel·la? És una plataforma força llarga per on desfilen les models. Així tothom pot veure bé la roba que porten. M'encantaria ser model. Pots posar això. Ui, gràcies, Pansí. Som un golut, Pansí. T'haureu d'anar a buscar estructures metàl·liques i taulons a Can JJ. Ara mateix hi anem. Ens en sortirem? Sí, i tant.